una llei que transcendís molt més d'aquestes quotes de poder que ara mateix teníem els partits. Crec que això ha sigut positiu i crec que això és el que fa que ara mateix tinguem una proposta de llei amb certa més qualitat del text que es va presentar en primera instància. Sí que vull fer també un agraïment, com han fet la resta de diputades, a la relatora. Crec que segurament si no s'hagués treballat d'aquesta manera, de la manera en la qual la relatora de Convergència i Unió va treballar, segurament la CUP no estaria ara mateix votant aquesta llei, i ho dic perquè crec que sí que s'ha fet un gran esforç per a incorporar el que nosaltres enteníem que eren les línies vermelles sobre una llei que pretenia eliminar desigualtats estructurals, i aquestes línies vermelles és el que d'alguna manera intentaré explicar. Mai agrairem prou, i això sí que ho vull ressaltar també, tota la feina que ha fet el moviment feminista per insistir, per persistir quan ningú ho feia, per recordar-nos, per mai abandonar, per plantar la batalla política sempre que ha calgut, per, en definitiva, situar sempre al centre de tota acció política el dret de les dones a tenir una vida que valgui la pena viure. I, per tant, a elles, a totes les que ens han ajudat en la redacció de les esmenes, a totes les que ens han ajudat a posicionar-nos, el més sincer agraïment. I ara sí, i des del punt de vista de la metodologia, lamentant també el que s'ha dit abans, l'extrema urgència a l'hora de tramitar una llei tan important, una llei que vol transformar la societat d'arrel, o que hauria de voler transformar la societat d'arrel, i també el fet de la poca, diguem-ne així, la poca incidència real que el moviment feminista ha tingut a l'hora de treballar-la, que ho ha fet mitjançant compareixences bastant curtes, que han permès aprofundir poc en el debat de la llei, i que segurament ho han fet mitjançant els partits quan ho haguessin pogut fer, és a dir, haguessin pogut considerar aquesta llei una oportunitat per a innovar també en la tècnica parlamentària, en tant que volem que sigui una llei duradora, una llei que no estigui sotmesa a cap govern de torn. I ara sí, jo diria que tot i que ja he expressat que votarem a favor de la llei, sí que entenc que la llei té moltes limitacions, que en té algunes d'importants i algunes salvables. La primera, que és la que nosaltres entenem que intentava resoldre's, no ha quedat del tot resolta, i és sobre la que volem començar a argumentar. Nosaltres enteníem que tindre al davant una llei d'igualtat ha de permetre visualitzar totes aquestes estructures d'explotació que hem patit les dones en la història i que hem patit ara. És a dir, mitjançant aquesta visualització, mitjançant veure què és el que ens explota, què és el que ens fa estar submises, podem en tot cas pensar marcs polítics per a intentar solucionar aquests problemes. És a dir, finalment aquesta llei el que hauria de fer, el que nosaltres enteníem que ha de fer, és eliminar qualsevol forma d'explotació per a intentar millorar les condicions de vida. I és que s'ha dit, i no ens cansarem de repetir, per molt trasnotxado que sigui, per molt caduco que sigui, que les dones, per fet de ser dones, patim una desigualtat estructural, patim una explotació capitalista i patriarcal, i pel simple fet de ser dones patim milers de discriminacions quotidianes. Sigui trasnotxat o no, això és realitat, i en tot cas no deixarem de dir-ho, i enteníem que la llei no ho havia de deixar de dir. En aquest sentit, el preàmbul de la llei sí que incloïa específicament, sí que parla específicament del sistema patriarcal, androcèntric i sexista, que era una de les nostres línies vermelles, però jo diria que intencionadament oblida una de les altres estructures d'explotació de les dones, que és el capitalisme. Queda òrfena d'aquesta explicació d'explotació de les dones, que és el capitalisme. I és que ho hem dit sempre i intentem explicar-ho de la manera més, diguéssim, intentem explicar-ho de la millor manera possible, que aquestes dues estructures, capitalisme i patriarcat, són estructures mútuament dependents, que són finalment on es situa l'origen d'aquestes desigualtats, i que bàsicament aquestes dues estructures són les que condicionen tota la nostra vida, tots els nostres aspectes, tots els aspectes de la nostra vida. Finalment, intentem insistir en el fet que aquesta desigualtat, aquesta explotació que les dones vivim, és un element fonamental del procés d'acumulació capitalista. Primer, perquè les dones hem estat les principals productores i reproductores d'una de les mercaderies més bàsiques del capitalisme, que és la força de treball. Segon, perquè el treball domèstic no remunerat, que és cabdal per a la reproducció de la vida, que és cabdal per a la normalitat del treball productiu,
és invisibilitzat, és tractat com a no generador de riquesa i és bàsicament el que fa girar el treball, diguéssim, productiu normal, però això sí, invisibilitzat, sense remunerar i sense que tingui cap condició, diguéssim, econòmica. Enteníem que aquí, en aquesta llei, en aquest preàmbul, havia de constar, per tant, aquesta doble estructura d'explotació que és el capitalisme patriarcal. Així volíem que quedés fixat perquè entenem que són sistemes indestriables, perquè entenem que són sistemes interdependents. D'altra banda, quan vam fer la primera exposició, també vam fer notar una cosa que enteníem que era de mínims, que és que no totes les dones partim de les mateixes desigualtats. Sí que és cert que compartim una, el propi fet de ser dones, però que en tot cas diferents, diguéssim, raons, diferents variables fan que aquestes desigualtats sumin, que en tot cas ens puguem trobar sent dones migrades, pobres, i, per tant, vagin sumant-se a la cadena de discriminacions o explotacions. Per no parlar d'una cosa bàsica com és la classe social en un context o en el context més greu de crisi capitalista patit en els últims anys. Consideràvem, i aquí d'acord amb les intervencions que es feien abans, que en aquest sentit s'havia de fer una passa més endavant sobre les mesures socials que són imprescindibles per a que aquestes desigualtats de classe que no estan contemplades en aquesta llei poguessin d'alguna manera anar eliminant-se i poguéssim parlar realment d'igualtat efectiva entre dones i entre classes, en tot cas entre dones de diferents classes. Un dels principals esculls que nosaltres entenem que la llei no salva és que hauria de ser bàsic i no ho és, que és que la transformació de la societat, si aspira a ser estructural, si aspira a ser duradora, no pot fer-se només des de l'esfera pública. És a dir, finalment no podem obligar només a les administracions i als poders públics a que siguin els que donin exemple en els temes d'igualtat, que sí, que ho han de fer, que també, però no podem obligar-los a que siguin només ells els que apliquen aquestes directrius o, en tot cas, aquestes disposicions que hem aprovat. Per què no ho podem fer-ho? Perquè és obvi que el procés, que la posició que les dones ocupem a l'estructura productiva és clau per determinar com ens tracten i, per tant, quin grau d'explotació tenim o no, i perquè és obvi, i això diria que és incontestable, que és objectiu, que la gran majoria de població treballa al sector privat. Per tant, si parlem de que un 81% de dones i un 88% d'homes treballen al sector privat, no fer obligatòries les clàusules que estableix aquesta llei a les empreses deixa un gruix de població, un gruix de dones sense atenció i, en tot cas, un forat sobre la igualtat que enteníem que aquesta llei havia de resoldre precisament fent això, obligant per igual no només al sector públic, sinó també al sector privat, entenent que aquí es tocaven privilegis i entenent que mai la màxima de la llibertat de mercat, que és la que se'ns ha fet palesa en els treballs de la ponència, o la màxima de la llibertat d'empresa pot estar per sobre de l'explotació de cap dona. Mai la màxima de la llibertat de mercat o la llibertat d'empresa pot estar per sobre dels drets de les persones a viure en igualtat i, per tant, dels drets de les dones a viure en igualtat. En aquest sentit, sí que incloiem esmenes que entenem que milloren, és a dir, que reforcen aquesta visió d'obligatorietat al sector privat i n'hem inclòs algunes bastant, diria que importants, sobre els convenis col·lectius, sobre la necessitat de que es revisin convenis i que després aquests canvis sobre els convenis modifiquin precisament aquests convenis per a adaptar-los o, en tot cas, per a corregir les clàusules que puguin fer, que puguin generar qualsevol discriminació. També apuntàvem un tema que nosaltres considerem cabdal sobre com intervenim en el sector privat, que és el fet dels circuits per a prevenir l'assetjament, i tot i que sí que es parla de la prevenció de l'assetjament en la llei, entenem que no es feia suficient èmfasi en que s'havien de seguir certs circuits per a ser garantistes i per a finalment evitar aquesta doble victimització que normalment es dona, i unes mesures que considerem també cabdals i que entenem que quedaven també expressades en les nostres esmenes són unes mesures que van a tocar el que d'alguna manera s'ha dit, aquesta
Aquestes accions que han volgut, d'alguna manera, fer compatibles els treballs productius i reproductius, és a dir, la conciliació. La conciliació que sempre s'intenta resoldre per la via de fer que les dones tinguem més temps per a poder dedicar-nos als treballs. És a dir, la conciliació que finalment s'acaba resolent dient bé, doncs intentem reduir-te una jornada laboral per a que tu t'endrecis en la teva feina i individualment puguis donar coll, puguis donar el màxim que s'espera de tu, dona, i per tant les tasques de reproducció, les tasques de llar i, en el cas de les dones que militen políticament, les tasques de la participació política o la militància. És a dir, finalment entenem que algunes polítiques públiques que intenten incidir en l'àmbit privat no estan transformant la realitat d'arrel, no estan transformant la desigualtat, sinó estan reforçant-la, perquè finalment el missatge és tu tingues més temps com a dona per a fer aquestes feines que són la teva obligació. En aquest sentit, proposàvem unes mesures molt concretes sobre la reducció de les hores laborals setmanals, sobre les necessitats de la socialització i la col·lectivització dels treballs de cura, sobre l'obligació també dels treballs municipals i, per tant, sobre la necessitat de municipalització d'algunes cures professionals, sobre la potenciació dels espais comunitaris, en definitiva, com dèiem, intentant que incidint en la vida privada modifiquem o transformem d'arrel aquestes discriminacions quotidianes. També presentàvem esmenes sobre els ajuts públics, sobre els plans d'igualtat i també, en definitiva, el que intentem transmetre dient que no podem només transformar la societat si incidim en allò públic és que nosaltres, o en tot cas la candidatura d'Unitat Popular, ja no parlo per totes les dones, volem d'alguna manera desdibuixar la frontera entre allò públic i allò privat, sabent d'alguna manera que aquest relat, el relat que allò públic és el que fan els homes, és el que està remunerat, és el que bàsicament està visibilitzat, i allò privat i domèstic és el que fem les dones, és el que està invisibilitzat i és el que no està remunerat, és, per tant, difusa d'explicar, i en tot cas és l'estructura bàsicament d'alguna manera a transformar per a fer polítiques, nosaltres entenem, transformadores d'arrel i per a precisament posar al centre de les decisions polítiques a les dones. També hi ha altres aspectes sobre els quals hem presentat esmenes o sobre els quals tenim alguns comentaris a fer, bàsicament sobre la implicació dels homes en aquesta transformació necessària o sobre la implicació dels homes finalment en la lluita contra la desigualtat o en la lluita per la igualtat. Fem reflexions sobre la transversalització, és a dir, sobre la necessitat d'una fórmula única, a més, de traslladar les polítiques i que, per tant, tingui vista en tots els departaments i en totes les polítiques d'igualtat. La timidesa en la incidència en els sectors masculinitzats. Abans s'ha parlat de les beques de l'esport, però enteníem que molts sectors masculinitzats queden orfes de que entrem, diguéssim, al moll de l'os, de que intentem explicar-nos per què no hi ha dones i per què, bàsicament, el fet que no hi hagi dones acaba, d'alguna manera, finalment això polaritzant aquests llocs, aquests diferents llocs. En definitiva, nosaltres votarem a favor de la llei. També pensem, com altres, que una llei per si sola és obvi que no pot canviar un problema de desigualtat estructural, com és el que expliquem, com és el del capitalisme patriarcal. Entenem que calen nous models de ser i també nous models de fer. Entenem que calen canvis reals i profuns i no ens val la llei que abans s'explicava, la llei del 2007, la qual evidencia que les desigualtats no s'han reduït, i enteníem d'alguna manera, i entenem, jo crec que això ho hem de mantenir, que aquesta llei en cap cas era compatible amb cap retallada dels serveis públics, era compatible amb cap privatització i en cap cas era compatible amb eliminar les prestacions que els estats o els poders públics ara mateixa fan a la societat, perquè cada servei públic que s'elimina recau sobre les llars i en la pràctica les llars són un eufemisme per a parlar precisament de les dones. Nosaltres
Farem un vot crític per precisament no incorporar tots aquests aspectes sobre el capitalisme i tots aquests aspectes sobre la necessitat d'acabar amb les desigualtats de classe. Farem un vot decidit perquè entenem que la llei sí que innova en alguns aspectes i finalment farem un vot prestat i farem un vot heredat per totes aquelles dones que ens han precedit en la lluita, que sense elles no estaríem aquí i podem dir que trasnotxades o no, en tot cas, en la repressió de les dones, en la lluita per la igualtat de les dones, amagar el terme feminisme no és trasnotxat, és una paraula que no podria dir en seu parlamentària. Gràcies. A continuació, per fixar la seva posició, té la paraula l'honorable senyora Marina Geli. Gràcies, presidenta. Primer volia agrair la feina feta per totes les ponents i el ponent. Tenim llei, tenim llei. Jo diria que tenim una bona llei. Per descomptat serà en el seu lideratge posterior en la seva aplicació que veurem els resultats. Volia saludar a totes les persones, les dones i les entitats feministes que representen a tanta gent, a tanta història, no? Perquè, de fet, ens hem adonat que aquesta revolució silenciosa del feminisme, que pensa sempre, senyora Dolors López, en totes les dones, en totes les dones. El feminisme no pensa només en les dones d'esquerres, pensa no només en totes les dones, pensa en tota la societat, perquè la revolució del canvi del feminisme afavoreix una cosa imprescindible, que és la mirada plural, bàsica en la regeneració democràtica. Aquest és un element substantiu. I, per tant, ens hem adonat que aquesta crisi ens ha portat alertes de regressió, diguem-s'ho aquí, de regressió, desigualtat, discriminació i invisibilitat, de relativisme de les tres coses. A vegades, amb altres revolucions, com sempre, es posa a la cua una revolució que avançava. I això no podem. I aquesta llei intenta dir que tenim que legislar en l'espai públic, però també, per descomptat, en l'espai privat. Hi ha un punt d'intervencionisme necessari, sí. Sí. Ho sento, però sí. Jo volia dir, no tinc temps, només dues coses fonamentals. En l'àmbit de l'economia i dels poders reals, dels mitjans de comunicació. Discrepo amb Inés Arrimadas. Aquí calen quotes. Perquè potser, si analitzem la crisi econòmica que tenim, veurem com un determinat model de sectors financers massivament masculins ens han portat, o de sectors immobiliaris massivament masculins, tenen que introduir la mirada plural, la mirada també de les dones. També dic en el debat de les religions que ens comporten ocupar la vida privada. Els líders religiosos són homes, ho sento, o només homes. I el segon element, les dones que estan aquí, les dones que pensen i han patat durant molt de temps, pensen que sense una verdadera política de suport a les famílies, no a les dones, a les famílies, hi ha un canvi dels usos del temps, no només del talent, sinó serà una estafa, perquè haurem invertit en educació, en les dones, i en canvi el seu talent es perdrà. Moltes gràcies.